tots vostès, el pregoner de les festes de moros i cristians d'Oliva de 2017, José Cabanes Corsera, genovès segon. Bona vespre, Oliva. Ja fa uns mesos que no dorm massa bé per culpa vostra. Quan vaig rebre la crida per estar-hi així amb tots vosaltres, el primer que vaig pensar és que no podia dir que no. Parlar en públic no em fa massa gràcia, però no podia dir que no perquè com a membre dels almogaves del genovès conec i comprenc què significa aquesta festa per a tots vosaltres, perquè també forme part d'ella. I sé el gran honor que és estar-hi així davant de tots vosaltres fent el pregó d'una festa tan autèntica i representativa de la nostra història i un referent a tot el món com són els moros i cristians. Així que moltes gràcies per l'invitació. Dins del meu cap ha ressonat una pregunta durant aquests mesos. Què faig jo a Oliva fent de pregoner? Així que vaig pensar què és el que m'uneix al vostre poble. I a poc vaig tenir clar que tenia molts moments al llarg de la meva vida i moltes persones que ens uneixen. La meva relació amb Oliva comença des que tinc ús de raó per l'amistat de mon pare amb Pepe Cirilo. Coneixereu més fàcil com Pepe el de la paella, o els més joves com el pare de Waldo. Per a mi era mon tio Pepe i la seva dona Matia Isabel. Recorden molt d'afecte aquells dies d'estiu, quan mon tio Pepe nugava llonganisses als tomacats per a fer-me creure que a Oliva aquestes es plantaven i després es recollien. O quan li feia a algun client seu un entrepà de truita de furgadents per a riure'ns un bon rato. O inclús va fer creure a la meitat de collidors de taronja d'Oliva que feien falta extras per a gravar una pel·lícula al riu Molinell. Totes aquestes anècdotes feien que vindre a veure la meva família d'Oliva fora sinònim d'alegria. Pel temps, la relació amb ells i els seus fills ha sigut estret d'amistat fregant la fraternitat, al que cal unir-li un èxit d'unió més important d'ambdues famílies i nord de les nostres vides, la pilota valenciana. Tinc el record quan venia a estiuejar i després de dinar ens anaven al Trinquer d'Oliva o Gandia a veure la partida de professionals. El primer que vaig veure jugar a un pilotari que em va sorprendre i que durant molts anys va ser un dels meus preferits. Era d'ací, d'Oliva. El seu nom, Diego Parra Mestre, que malauradament enguany ens ha deixat i crec que és de justícia recordar-lo avui. La història d'Oliva està carregada de grans jugadors de pilota i del que per a molts és el millor de tota la història de l'Espanya, el meu amic Waldo. Així la pilota respira com una forma de viure, i no sols com un esport, fet que ha determinat el meu afecte cap a aquest poble. Van passant els anys i van eixir més personatges a la història. Els Gallos i tots els gallets, els Pechos, els Costo, un ventall de persones que han fet sempre que ens sentira com a casa i que han fet que la meva visita a Oliva sigui igual d'agradable que els anys de la meva infantesa. Ja fa uns 7 o 8 anys vaig tenir el plaer de viure en primera persona a la vostra festa. Una nit com avui en la que vaig compartir taula i putxero per cortesia de la comparsa dels almoràvits. I una volta més, la història es repeteix. El poble d'Oliva va tractar de meravella. I els anys segueixen passant fins avui. Un dia que també recordarem molt estima. El dia que he vingut per a ser el vostre pregoner. I per tant, donar la benvinguda a la vostra festa. Així que va de bo. Amigues i amics de les filades del rei d'en Jaume I, mosqueters, macers, pirates i contrabandistes, capitanejats pels corsaris, afileu les vostres espases i les trals. Marraqueix, almoràvits, taifes, mudèjars i moriscos, capitanejats pels tuaregs, carregueu la pólvora als vostres trabucs i arcabussos, perquè la festa comença ja. Moltes gràcies a tots i visca els moros i cristians d'Oliva.